Va ser tot just ara fa un any que la Facultat d'Humanitats va iniciar un cicle d'actes inaugurals que havien de marcar formalment, i si em permeteu l'expressió solemnement, l'inici dels nostres cursos acadèmics. Amb la voluntat de trencar amb la tradició de les lliçons inaugurals en l'àmbit universitari, vàrem traslladar al nostre acte inaugural els canvis pedagògics que s'estaven produint a les facultats europees i que feien que les lliçons magistrals de les aules compartissin espai amb les discussions en grup i la reflexió en petits seminaris. Després de l'èxit que va tenir la fórmula que vam decidir l'any passat per fer un acte inaugural de curs a la Facultat d'Humanitats de la Universitat Pompeu Fabra, que consistia en un col·loqui entre un professor de la casa que no necessàriament tingués a veure amb l'àrea del nostre convidat, un convidat de renom internacional en forma de debat realment engrescador i de bon ritme. Hem repetit aquesta fórmula aquest any i esperem repetir-la també els anys vinents perquè hem consolidat aquest cicle amb el nom de Lliçons d'Humanitats Miquel Batllori. Miquel Batllori, un dels grans humanistes que ha donat la nostra cultura, va ser també una persona molt pròxima a la Institució de les Lletres Catalanes, va formar part del nostre Consell Assessor i va tenir un paper molt actiu com a savi que era, com a humanista que era, com a persona savi i humanista, si voleu, a l'antiga, alhora absolutament oberta i receptiva a l'actualitat, al present. Estem convençuts que la iniciativa d'obrir el curs de la Facultat d'Humanitats de la Universitat Pompeu Fabra amb aquestes lliçons Miquel Batllori ens permetran retrobar, reinventar el paper de l'humanista en la societat del segle XXI. Enguany us volem proposar una reflexió al voltant de les obres d'art. Més que mai, les obres d'art són molt a prop del públic en general. Els museus, presents ja a totes les ciutats grans i petites, obren les seves portes cada dia per acollir curiosos que volen veure amb els seus propis ulls pintures o escultures que ja coneixen bé gràcies a les il·lustracions dels llibres de text, les guies de viatge, els suplements culturals dels diaris o les pàgines d'internet. Enguany hem tingut aquest diàleg entre el doctor Amado Orvega i el director fins fa molt poc de la Tate Modern, el senyor Vicente Tudulí, i el resultat jo crec que ha estat que estudiants i professors han pogut manifestar quins són els seus interessos sobre el camp de la relació entre les arts, els artistes, la creació, el procés de creació i la resta de les disciplines humanístiques, i la idea seria que l'any vinent tinguéssim un escriptor, un creador literari per seguir aquesta mena de barreja de disciplines en cadascuna de les edicions d'aquestes lliçons d'Humanitats Miquel Batllori que la Facultat d'Humanitats ha decidit fer cada any a l'inici de curs, precisament per deixar molt clar que la facultat és un lloc de diàleg i és un lloc d'interdisciplinaritat, que en el món actual és realment fonamental. Aquests dies a la ciutat de Barcelona s'està exhibint a les sales de cinema un documental sobre el famós grafitero Banksy. I en un llibre d'entrevistes que va sortir a Nova York vaig llegir l'altre dia que ell tenia una frase que a mi em va semblar en fi, una cosa més que una botat, ja veurem, que és aquella que diu que ell segueix pensant, encara que els teòrics li diuen el contrari, que l'art contemporani està concebut fonamentalment perquè l'espectador se senti un idiota. Potser és una manera de començar, és a dir, per què l'art contemporani ofereix a l'espectador, encara que sigui culte però general, més dificultats i en quina mesura això ho podem lligar amb el fet que els museus diuen això és molt popular i és molt elitista o això és molt elitista però en canvi és molt popular i qui diu què és el que val la pena mirar? Primer, totes les generalitzacions són falses, per definició. Hi ha l'art i la cultura encara més. Per tant, no hi ha contemporani, hi ha artistes contemporanis. I tot art va ser contemporani alguna volta. Per tant, això ja destrossa el raonament de l'eslògan de Banksy. Els temes, per tant, que han sortit han estat al voltant d'aquestes grans qüestions. Ell, des de la seva experiència de director, també quina és la recepció del públic, com el públic s'ha de sentir, deia ell, em sembla molt interessant, s'ha de sentir incòmode davant de l'obra d'art, aquesta obra d'art que de vegades provoca sentiments discontinus, sentiments ben contrastats. I bé, jo, des de la meva experiència d'estudiós de l'art i de l'estètica, crec que
m'he sentit molt còmode amb ell, doncs, perquè crec que, no només perquè en moltes coses estàvem d'acord, sinó perquè crec que entre els dos hem pogut treure a debat els grans temes de l'art, del públic, de la recepció, dèiem, però també el fet que l'art s'ha industrialitzat, s'ha convertit, els museus s'han convertit, o es van convertir als anys 60-70 en grans galeries comercials, mentre que ara, deia el Vicenç Tudolí, l'art, els museus volen ser llocs d'aquestes noves experiències de trobada amb l'obra, però i a mi em sembla que aquest és l'aspecte que nosaltres els humanistes aquí a la Facultat d'Humanitats ens hem de portar, és a dir, una educació crítica dels sentits, de la percepció, d'allò que es veu, de la mirada, també del gust, perquè seguim creient en efecte que l'educació crítica i la formació d'aquestes mirades i d'aquests sentits són fonamentals per la formació d'un humanista. Tenim tan poques hores per parlar de la història, de la filosofia, de l'art i de la literatura, que no ens podem permetre el luxe de parlar de res que no sigui excel·lent. I jo he après moltes coses i, per tant, ara sí que estic al vostre nivell perquè he pujat aquí dalt, però m'he sentit durant una bona estona com un estudiant que fora del meu camp, que és la literatura, ha après moltes coses, naturalment, de l'art i de tot el que envolta, i per tant, de nou, gràcies a la degana, al Javier Aparicio, a l'Amador Vega, companys de facultat, gràcies a Vicenç Tudolí per haver acceptat, i finalment, encara que ja estem treballant des de fa una estona, declaro, des de fa un mes, declaro inaugurat el curs 2010-2011 de la Facultat d'Humanitats de la Universitat Pompeu Fabra. Moltes gràcies.